Bon dia. Pràcticament no han acabat les festes de Nadal i Cap d'Any i ja començam una setmana plena de festes i de celebracions populars. I és que divendres és Sant Antoni ja i diumenge la revetlla de Sant Sebastià, el patró de Palma. Avui sabrem el perquè de l'èxit d'algunes d'aquestes festes tan populars. Una festa que en el cas de Sant Antoni comença des de ben petitons. Els dimonis de Capdepera s'han acostat avui a l'escoleta i al col·legi per presentar-se als més petits. L'objectiu d'aquesta trobada impulsada per l'obreria de Sant Antoni Gavellina és que els infants des de ben menuts no tinguin por d'aquests personatges i visquin la festa de la manera més divertida. Una representació de l'obreria de Sant Antoni de Capdepera i de Cala Ratjada han visitat avui de matí l'escoleta municipal i de l'escola de Capdepera per presentar als alumnes els dos dimonis que ballaran durant les festes de Sant Antoni. Així, dos dels sis joves que encarnaran una de les tres parelles de dimonis han convidat el més petit del municipi a participar dels actes de celebració d'aquesta festa que començaran el proper dia 16 a la Picarolada davant Casa Obrer. Avui farem diverses visites, més que res també perquè els al·lots se familiaritzin un poc amb les caretes, no li agafin, no tinguin por, perquè som el perruques al·lots, en aquest cas de Sant Antoni, les caretes, i perquè se vagin familiaritzant a poc i que agafin confiança en les caretes. Qui s'ha provat la careta del dimoni? Jo. I molt grado, poseu la careta del dimoni. Jo no. I la diada ciclista de Sant Sebastià arriba.